Avui som a Mercat a Vic, regalem dominis.cat. Oita, dominis gratis per tothom. Bon dia, mestre. Hola, bon dia. Que veig que teniu pàgina web. Ok. És .com i estan a Catalunya i li regalo un .cat. És gratis. És raro, perquè gratis no hi ha res ara. Bueno, doncs aquest és gratis. Molt bé. Com es diu vostè? Dolors, doncs fa dolors.cat. Professió independiente. Miri, ja teniu pàgina web o no teniu pàgina web? Sí. Com es diu? Bueno, és aquí. Va, fem propaganda. És això, pàgina web o no? Pàgina web. No, això és el mail. Això és només un mail per enviar mail. S'ha de fer pàgina web. Sí. .cat. No és un mail. Sí. Ah, carai. La gira.cat et porta al teu poble al domini.cat gratis. Jo ho aprofitaria.